Què tal, com esteu? Avui fem el programa des de Santa Susanna, al Maresme. Volem conèixer el municipi, una de les principals destinacions turístiques de Catalunya, del país, i ens trobem a l'hotel Indalo Park, un dels hotels de Santa Susanna. Començarem parlant amb el seu alcalde, ens trobem en Joan Campolier aquí a l'hotel per parlar sobre el municipi. Un municipi potent que ha sabut actualitzar-se i estar al dia per atraure cada vegada més turisme. Alcalde, com estem? Gràcies per acollir-nos. Moltes gràcies. Quina és la fórmula secreta per convertir Santa Susanna en una de les principals poblacions turístiques de Catalunya? Atenció, perquè és un petit municipi de prop de 5.000 habitants. No, 3.500. 3.500 habitants? 3.500 habitants. Per tant, la fórmula? Bueno, la fórmula és molta paciència. Nosaltres, doncs, tot i que l'any 60... Nosaltres hem sigut un municipi que l'any 60 ja teníem pla general, on ja feia una previsió de marcar una zona turística. Llavors, amb el qual en aquell moment no tenia interès, l'any 85 vam fer la revisió d'aquest pla, vàrem mantenir i millorar, doncs, aquest espai, i a partir del 87 es va despertar, no? Es va despertar perquè a mi em va costar molt. Quan jo parlava amb els inversors, perquè no veníem a Santa Susanna, terrenys a primera línia i tal, em deien, home, alcalde, pensi que les totxanes tant valen a Lloret com a Calella com a Santa Susanna. Santa Susanna no té nom, Lloret i Calella sí, no? Amb la qual cosa, això ha sigut paciència, paciència, i intentar, doncs, tenir els projectes, els planejaments tots el dia, i fins que va arribar el dia que Santa Susanna va despertar, no? I va despertar, jo crec que bé, perquè hem anat recollint tot el bo i el dolent. El bo, doncs, com que nosaltres hem sigut un municipi que hem crescut, els últims que hem crescut turísticament, tot i que als anys 60 ja teníem els primers hotels, doncs hem après el bo i el dolent i el bo, no? El dolent ho hem corregit i el bo, doncs, ens hem quedat i hem pogut fer un sector únic hoteler. Llavors, estem en una franja d'un quilòmetre on tenim col·locades, doncs, aquestes avui 16.000 places hoteleres, i que la idea, aquest planejament tanca arribar a les 22. A les 22 jo crec que són ja les places necessàries perquè Santa Susanna, doncs, tingui un equilibri econòmic important. A més, ho heu sabut fer molt bé, perquè Santa Susanna tradicionalment havia estat un municipi agrícola. Això s'ha mantingut. Heu sabut delimitar per sectors, el sector hoteler, turístic, més turístic, el centre més urbà del municipi, espai agrícola. Ho heu sabut construir molt bé, tot això. Sí, una mica és això. O sigui, quan hi ha un planejament és fàcil fer-ho. Quan no hi ha un planejament, jo crec que jo l'èxit de tot això que vaig heredar quan vaig entrar en el 76 és, doncs, aquest pla general que ja determinava unes coses importants, no indústria. Quan dic indústria, no és indústria, doncs, que podia portar, doncs, conseqüències, doncs, aquí, sinó que protegim l'agricultura, creiem en el sector terciari, hoteler, potenciem, doncs, aquestes muntanyes que arrel de les gelades havien quedat, doncs, totes despoblades de vegetació, es van crear unes organitzacions que estan bé i que, bueno, que estem anant millorant amb serveis, i el nucli urbà, que és un triangle, no? A partir d'aquí, i la carretera, que ha crescut amb una línia comercial, doncs, important, amb uns marges per cada costat, important. I això ha sigut les línies de joc que han fet, la que ens ha portat èxit, i avui podem dir que tenim espais, que a més són espais que són realment, doncs, el sector hotel i el sector agrícola són compatibles, no es creien cap problema, al contrari, això ens defineixen com una mica d'oasis en el Maresme, perquè quan tu vas cap a, tant cap, sobretot cap a Barcelona, doncs veus que els municipis van créixer just al costat de la Nacional 2, i això avui ha creat, doncs, la mobilitat, doncs, complicada. En el cas nostre, a Ciutat del Revés va néixer per sobre la Nacional 2, que cert era, quan la gent passava per aquí, mai, quan deien, Sant Josep un test, deien entre Pineda i Malgrat, o sigui, mai el definien com un poble, no? Ara l'han de definir perquè hi ha posat un semàfor i s'han de parar, no? Ara s'han de parar i ara poden mirar a la dreta i a l'esquerra i, doncs, i conèixer, doncs, tot això positiu que hem fet. Hem creat un sector hoteler potent,
hem creat un sector comercial doncs, que té també la seva potència i, sobretot, tot compatible amb el sector agrícola. Ens agrada fer aquests programes per descobrir precisament els milers de persones que poden veure aquest programa a través de diverses televisions, doncs escenaris, espais, en aquest cas Santa Susanna, creix el turisme interior, volem fer la crida que la gent descobreixi Santa Susanna, tot cuidadíssim, hem voltat des de primera hora del matí, ho teniu tot impecable, i ha estat de tant èxit el procés que heu seguit amb Santa Susanna que fins i tot les principals destinacions turístiques del món s'han fixat en vosaltres per, diríem d'alguna manera, copiar o seguir el vostre model. Les principals destinacions turístiques mundials. Una d'elles, no sé si ho dius, per als israelites. Exacte. Bueno, jo aquest estiu he estat tots els dimarts doncs, lligat amb grups israelites, de tots, de personal d'ajuntaments, l'últim que he tingut bombers, mestres d'escola, enginyers, metges, de tots diferents sectors d'allà, i bueno, una mica volíem conèixer com al llarg d'aquests 40 anys es havia desenvolupat i marxen tots molt contents aquí, vull dir, i que ja dic, l'últim d'ahir va ser el de bombers, que fins i tot vam anar a visitar un parc de bombers, que els hi feia gràcia, i vam improvisar ràpid això, però bueno, els agrada doncs, aquesta, com un municipi de 3.500 habitants és capaç de donar serveis, ara que els estem donant, ara podem baixar, hem baixat ara al setembre, però al mes d'agost érem 35.000 persones. I clar, això doncs no és fàcil. Santa Susanna és moltes coses, Són platges, és turisme de qualitat, és patrimoni cultural, ho teniu tot, però voleu fer un pas més endavant. El mes que ve, el mes d'octubre, licitareu una de les primeres platges intel·ligents, una platja intel·ligent que serà aquí, es trobarà aquí a Santa Susanna. Sí. Podem explicar què és això d'una bueno, platja intel·ligent? A veure, una mica, doncs, bueno, això ha sortit doncs, del Next Generation, vam demanar un ajut a les ajudes europees, amb la qual la nostra sorpresa, doncs, amb molt d'èxit, per cert, doncs, que les poblacions que més diners han donat, 5 milions d'euros. I una part, precisament, és per fer, diguem, prova pilot, perquè d'aquí hem d'aprendre i aquí hem de fer. No? O sigui, no creiem que ho puguem fer-ho tot, no? Una mica, doncs, una prova pilot, una prova de platja pilot, doncs, amb faroles pilot, amb sistemes de controlar doncs, si l'aigua és freda o calenta, amb controls de sorra, bé, tot això, doncs, avui la tècnica ha avançat moltíssim, no vol dir que tot estigui a la perfecció, però bueno, volem començar amb aquest primer tram de platja que va des de la Riera, la platja de Llevant, que en diem, i que, bueno, que licitarem les obres, les aprovem el dimarts que ve, les volem licitar de manera immediata i posar en marxa, doncs, per veure, doncs, bueno, evidentment, tot està inventat, avui la tècnica ha avançat moltíssim, però també hi ha fallos, no? Llavors també és bo veure doncs, realment que tot això que avui doncs, se'ns ven i que diuen doncs, que és l'últim, realment doncs, que sigui eficaç i clarament, doncs, bueno, que la gent, quan es trobi a la platja, doncs, bueno, si senti bé, doncs, sàpiga doncs, que si es pot banyar o no es pot banyar, si la temperatura és idònia o no. I fins i tot és un propi control també de la gent que ens visita. No? A més de Santa Susanna, el que també heu sabut fer, alcalde, és tenir control, i si alguna cosa no hi era, aportar-la vosaltres mateixos. Per exemple, vull posar l'exemple de l'estació de tren. Sou l'únic ajuntament de Catalunya, si no m'equivoco, que compteu amb estació de tren. Per què? Perquè la paga l'Ajuntament. Perquè l'ha pagat l'Ajuntament. Bueno, això va ser una aventura, Jo durant 15 anys, quan vull una cosa, insisteixo molt, no? I durant 15 anys havia anat cada any, Santa Susanna necessita una estació. Nosaltres havíem d'anar a Pineda, o a Malgrat. Què vol dir? Que el poble no està connectat. Jo sempre dic que els pobles hem d'estar tots connectats, i quan dic connectat, connectat en el món. Sant Joan no estava, perquè érem connectats a través d'unes estacions aquí. Ara sí que ho estem, no? Com tal que, bueno, jo cada any tirava a la loteria a veure si algú picava, no? Fins que un dia, doncs, un gerent de Renfe, Manau, dic una gran persona, em va cridar i em va dir, escolta, alcalde, que em visc que cada any demanes, normalment tens ganes de una estació. Dic, home, doncs, clar que sí, no? Diu, doncs ara tens l'oportunitat, i em va fer la proposta, un conveni molt complicat, perquè Renfe són molt complicats, però com que vaig dir ben clar que no podia tocar res, i és veritat, vaig tenir problemes fins i tot a nivell jurídic a l'Ajuntament, però semblava impossible que Renfe tractés tan malament amb una administració pública, o local, i local. I, bueno, jo em vaig posar de que era amb l'oportunitat, i de fet, doncs, una estació pagada al 100% per l'Ajuntament, de, bueno, 100% del sector, i a més ho vam incloure com a quota urbanística, de fet va ser
va ser el sector que no hi creia inicialment, però que ara se'n donen compte aquesta bona connexió que tenim, i vam engegar en marxa aquí. Això, doncs, amb un compromís només, que Renfe deia que, bueno, que si sortia a compte, pararia trencs, i que si no, diria, escolta, i a mi el secretari és una anècdota molt bona. Però deia, i si no paren trenes, parlava en castellà, que ara, doncs, pues, imagino, cap problema, em tiré la via del tren i veuràs com pararà. Cada tren que passi em tiré, no? Encara arriba, no? Escolta, no han hagut de, no han deixat de parar aquests trens. Avui està donant xifres molt altes de diners. El l'any 2019 varen facturar 2,5 milions d'euros. I, bueno, el personal que hi ha allà és de l'Ajuntament. 2,5 milions d'euros. El personal que hi ha allà és de l'Ajuntament. La neteja la fa l'Ajuntament, tot l'any. I per això, doncs, percep un 7% del bitlletatge que es ven, doncs, passa per cobrir. Què fem? No guanyem diners, però mantenim l'estació. Doncs, si aneu a veure, no hi ha ni un grafiti. Si les estacions de Renfe, doncs, hi ha grafitis tot arreu. Diu, una de les coses que cuidem molt. Alcalde, hi hem anat, eh? I és, jo crec que és de les poques estacions de tren que he vist. Que no. No. I aquesta curiós. Està impecable. Jo, inclús, algunes vegades hi he ofert, dic, escolta, a vendre'ls i no. Però, bueno, una cosa és oferir l'altra, que la voluntat és que no, perquè mai estaria tan ben cuidat. Bé, que és un bon impuls per la mobilitat de les persones del municipi moltíssim. I per potenciar aquest turisme interior moltíssim, que dèiem. Moltíssim. Ara és cada vegada més la gent que de l'aeroport agafen un tren i arriben aquí. Vull dir, no n'hi ha, no són a totes hores els trens de l'aeroport, però és importantíssim. Bueno, molts dies els trens s'omplen, el tren que ve de Blanes cap aquí, quan arriba a Sant Josana ja l'omplen. Es tenen dificultats a les altres estacions perquè el tren va ple, no? Com s'ha de fer per encara donar a conèixer més la figura al municipi de Santa Susanna? Bé, a la gent del país, eh? D'aquí, de casa. Hi ha dues coses. L'important és, bueno, sobretot és l'imatge, i aquí té molt que veure l'empresari hoteler, o sigui, tenir bones instal·lacions, i en estic orgullós, vull dir, qui no para de dir-ho, hem tingut sort, hem agafat molt bon empresari, un empresari amb voluntat de millora constant. Jo us puc dir que cada any hi ha reformes, no és el típic empresari de faig diners i me'n vaig de vacances, sinó que de constant renovació. Això han creat, doncs, que sigui un espai Sant Josana turísticament sigui estimat per tots els turoperadors, és el producte estrella, i llavors això també va molt lligat amb crear béns. Pensem nosaltres contínuament, ara el tenim pel novembre, finals d'octubre, novembre, un event que portarà 3.000 persones. L'any passat vam tenir els campionats del món de petanca. I de fitness, tinc l'entès. Sí, de fitness. Fitness genera, doncs, cada any unes 10-12.000 persones que venen aquí, amb la qual no és el que vinguin, és l'imatge, perquè està sortint a totes les cadenes del món. Per això són campionats del món, i vol dir que al mateix moment que estan fent el deport i que estan competint aquí, estan arribant aquelles imatges a tot el món, no? Això no té preu. Això no té preu, amb la qual cosa estàs venent, doncs, Sant Josana, estàs venent país, i això, doncs, és la nostra feina. La nostra feina és donar-nos a conèixer, intentar que ens coneguin i, bueno, i que quan arribin aquí, doncs, marxin contents, perquè puguin tornar i que puguin disfrutar del mar, de la muntanya i, sobretot, de les instal·lacions hoteleres. El projecte futur més destacat que teniu damunt la taula de l'Ajuntament de Santa Susanna, quin seria? Ara, en aquest moment, tenim 18 projectes en marxa. Ostres. 18, dels quals 18 són europeus tots. 18, ara estem fent, començarem també la licitació d'unes obres d'un pas a la platja de les Dunes, que també és una obra molt important. Tenim previst, doncs, bueno, a part de que potenciem també el turisme equestre, que és un tema a tenir en compte i que s'ha potenciat molt a França amb zones turístiques, i aquí no. Tindrem la segona escola de turisme equestre de Catalunya. Això, doncs, també ens servirà perquè estem fent l'escola i, a més, equipaments per donar servei a gent que vulgui venir a fer estajos aquí, un tema important, i també estem en ello. I, bueno, i la millora constant, ja et dic, estem ara amb 18 projectes que feina tindrem, perquè a més el Next Generation és molt exigent, està tot molt fiscalitzat i no només hem complir dates de començament i d'acabament, sinó a més hem complir que els números han de ser. Doncs aquí pot ser que hi hagi sorpreses, perquè si no ho fem ben fet, doncs, tot i que els diners ens els han avançat, però de manera que els han avançat, te'ls poden retirar, no? Okay.
I, alcalde, aprofitem que tenim les càmeres avui aquí, ningú millor que el propi alcalde del municipi per fer la crida a les persones que ens poden estar seguint, veient, perquè vinguin, perquè facin una escapada cap bueno, aquí. Nosaltres hem aprofitat el vostre canal de televisió, ja portem l'any passat, la temporada, l'any 2021 i ara el 22, doncs que estem venent el nostre producte a través de l'oportunitat que us doneu a través del canal Taronja, doncs que pugueu aquí. I el nostre és buscar primer aconseguir un producte de proximitat, que a vegades no hem d'anar molt lluny, sinó que jo crec que això és un cercle que va creixent i hem de donar oportunitat de que els nostres veïns més propers, i que en aquest cas doncs, el Vallès ho és, no? Sí. El tot el Vallès interior, doncs, bueno, que ens vagin coneixent, que vagin vinguent, i bé, que això doncs, dona que la gent en pugui parlar. De mica en mica doncs, aquesta anella s'ha d'anar obrint, i, bueno, i aconseguir el que ara estem fent, doncs, com aquest any, que hem donat gràcies, tot i els dos anys molt durs de pandèmia, doncs, aquest any doncs, i un dels temes del turisme visitat, el turisme nacional. L'empresari hoteler ha d'estar content perquè hem tingut una resposta molt bona del turisme nacional i llavors i català. Doncs, alcalde, moltes gràcies, Joan Campolí, moltes gràcies per haver-nos atès aquests minuts. Haurem de tornar a Santa Susanna, evidentment, perquè amb els minuts que tenim avui de programa no n'hi ha prou per conèixer Santa Susanna, perquè Santa Susanna és molt. Coneixerem ara l'hotel on ens trobem, l'hotel Indalo Park. Indalo Park, sí. Brutal, ja ho hem vist, ara que ens l'expliquin millor, però moltíssimes gràcies per haver-nos acollit avui aquí a Santa Susanna. Home, gràcies a vosaltres de donar-me aquesta oportunitat i que pugui vos transmetre això, doncs, que Santa Susanna és un oasi i que us esperem a tots. Oi, nosaltres tornarem ben aviat. Moltes gràcies. Gràcies, alcalde. Vinga. Bé, doncs, nosaltres ara continuem amb aquest programa que estem fent avui des de Santa Susanna. Ara volem conèixer millor l'hotel on ens trobem, l'hotel Indalo Park. Bé, doncs continuem amb aquest programa especial que us estem oferint avui des de l'hotel Indalo Park, aquí a Santa Susanna. Ara ens acompanya en Josman Pérez. Ell és la segona generació de l'hotel Indalo Park. El tenim aquí ja preparat a una habitació, que ja hem fet l'entrevista aquí a l'alcalde, molt ben preparada. Josman, gràcies per acollir-nos avui aquí al vostre hotel. Molt bon dia. Ens trobem a una de les principals destinacions turístiques de Catalunya. Ho comentàvem també amb l'alcalde fa uns moments, un goig, poder tenir un hotel d'aquestes dimensions aquí a Santa Susanna, m'imagino. Sí, evidentment. Doncs Santa Susanna, com bé dius, és un referent a nivell turístic que s'ha desenvolupat al llarg dels anys amb molta empresa familiar, i això ens ha permès anar creixent i bueno, estar avui en dia on estem, que som referents. Santa Susanna era un municipi que pràcticament no es coneixia, som pocs habitants, però en quant a densitat hotelera s'ha doncs, desenvolupat durant els anys i això ha anat molt bé. A un municipi que ha potenciat moltíssim i amb una gran qualitat l'hoteleria, no l'hostaleria. Sou molts hotels, tots molt ben cuidats, tots molt ben agrupats també. És un municipi que manté també l'agricultura, que és el seu sector més tradicional. Com es fa això? Com es porta això de conviure amb tants hotels i tots mantenint d'una forma tan impecable els seus serveis? Perquè sou molts hotels. Sí, som molts hotels, però alhora també molt ben avinguts. Això és gràcies també a la col·laboració público-privada, que sempre hi ha hagut molt bona entesa amb l'Ajuntament i ha permès que sempre hi hagués una bona entesa entre el municipi, els habitants
i el nucli, el motor econòmic de Santa Rosana, que és el turisme, no? Sempre veiem que on hi ha els problemes és quan hi ha desordre, quan hi ha desequilibris, i això ens passa en altres destinacions que els habitants del poble tenen disputes perquè generen molt de soroll o generen molta brutícia els que venen de fora, els estrangers, els visitants. I aquí a Santa Rosana s'han anat fent molt bé les coses, i és gràcies a aquesta organització, a aquest ordre que et comentava, que s'ha vingut fent per part de l'Ajuntament. I també un altre fet rellevant és que a Santa Rosana la majoria d'hotels són d'empresa familiar. Com bé has dit, jo sóc la segona generació, això ho va impulsar el meu pare, ara fa més de 32 anys, uns 33 anys, i igual que nosaltres, molts altres hotelers a la zona són hotelers, famílies que es coneixen, gent molt normal, que tenen tracte directe amb la gent del poble, que es coneixen amb l'Ajuntament, i fa que les coses puguin fer bé i amb les necessitats que té el poble i la destinació. Venim d'uns temps que no han estat fàcils, Hosman, venim d'una crisi sanitària importantíssima que ha tingut efectes mundials, el turisme, òbviament, ja no et demanaré de com us ha afectat, perquè ha afectat a tothom per igual. Sembla que l'hem passat de la millor manera possible, tot i que encara es manté, no, la pandèmia, però aquest últim estiu ha estat un molt bon estiu a Catalunya pel sector. Sí, tot el que dius tens raó. Ho hem passat molt malament, però bueno, ha sigut generalitzat a tots els sectors. És evident que tothom ho ha passat malament, o sigui, no cal que ara expliqui, perquè tothom, des del petit empresari, una família, tothom ho ha passat malament en tots els sectors, ens ha afectat a tothom. Aquest any podríem dir que ha sigut un bon any, però sempre amb matisos. A mi m'agrada posar-ho en perspectiva i veure d'on venim. Llavors, veient d'on venim, ha sigut un èxit. Encara no estem a resultats prepandèmics, perquè no podríem dir-ho, i a mi m'agrada molt dir que una flor no fa estiu, no? I, bueno, la temporada, al final aquí a Santa Rosana treballem una temporada turística de 6 mesos, hi ha alguns que treballen una miqueta més, una miqueta menys, i clar, el Covid això ens ha afectat. Sí que és veritat que l'agost ha anat molt bé a tot arreu, però clar, no es viu de només un mes, i al final nosaltres també ens preocupem molt pels nostres treballadors, i que els treballadors no poden viure d'un mes. Llavors nosaltres sempre el que intentem, nosaltres, quan parlo de nosaltres, també vull referenciar a tot el sector, perquè al final tots treballem d'una manera molt semblant, doncs sempre tenim en ment els treballadors i volem donar el màxim de temps possible de treball a totes les famílies. Llavors, voler competir amb una plaça hotelera que té molts hotels, això fa també que s'hagin de fer moltes ofertes i fer uns preus molt, bueno, molt competitius. Molt competitius, exacte. Competim en preu i alhora, clar, també volem donar el màxim de temps possible, però clar, quan hi ha molta oferta i poca demanda, doncs fa que no sigui del tot bo, no? Però clar, si només ens fixem a l'estiu, doncs ha sigut un èxit, no? Agost ha anat molt bé, però clar, és el que et dic, també hem d'estar obrim a Setmana Santa, hi ha uns mesos per allà, que bueno, fem tot el que podem per estar allà, no? Llavors, si ho posem en perspectiva, molt bé, perquè venim d'anys molt dolents, però encara no estem allà on volem estar, i si tot segueix així, esperem que no vagi a pitjor, sinó que es mantingui mica en mica, podrem assolir uns nivells prepandèmics que ens vagin bé. Però bueno, anem pel bon camí. Sí. Anem a vendre el peix. Hosman, ens trobem a l'hotel Indalo Park, aquí a Santa Susana. 300 habitacions. Com podem presentar a totes les persones, als milers de persones que ens estan seguint, al vostre hotel? Anem a vendre el peix, com deia, anem a vendre el producte. Doncs molt senzill. Al final això ve del desig del meu pare, que fa, com bé et deia, uns 33 anys, que va fer aquest hotel i va ser la seva obra mestra, no? Llavors ell
sempre ha cuidat molt els detalls, ha volgut tenir-ho tot, tot el dia. Llavors, és un hotel molt reformat, molt actualitzat, any rere any anem posant l'hotel al dia, amb totes les instal·lacions, som un hotel a primera fila de la costa, molt ben connectat, amb ferrocarrils, tenim l'aeroport a una horeta, tant el de Barcelona com el de Girona, comunicacions amb l'autopista, per tren, autocars, i al final estem molt ben posicionats, perquè pots tenir un hotel a prop de la platja, fora de les zones massives, com podrien ser altres nuclis turístics, com Barcelona, o Salou, o Lloret, altres destinacions, no per posar-ho malament, no? Però al final és més desconegut, tractem molt el producte local, i al final és un hotel vacacional on pots venir a prendre't unes vacances, sol, platja, piscina, tenim una oferta musical molt, molt entretinguda, cada nit intentem que la gent estigui molt a gust, que pugui desconnectar, i al final no deixem de ser una empresa familiar on els meus pares, els meus germans, tots estem treballant a l'hotel, i és un tracte molt directe, molt personal i molt proper. Llavors, això és el que ens caracteritza a nosaltres i a molts dels hotelers que tenim aquí a la zona, que tots són hotels familiars, amb unes instal·lacions molt renovades i qualitat-preu de lo millor que pots trobar per la zona. Per això també, a nivell mundial, tenim molt d'interès en la zona, perquè som molt, molt competitius, i que som un hotel de 4 estrelles, que això també s'ha de dir, que estem en un nivell molt bo. Ara, evidentment, ens estan veient moltes persones de Catalunya a través de diverses televisions. Ho produïm des de Canal Taronja Televisió, però ho estem distribuint a moltes televisions. Per tant, és una bona proposta, Santa Susana i l'hotel Indalo Park, per venir a passar uns dies. I et faig una promesa, vindrem amb la família, va, i ho provarem. Doncs esteu convidats a que vengueu. Perquè el turisme interior, evidentment, l'hem de potenciar, i per sort, doncs, està en creixement important des de ja fa molts mesos. Josman, ens han dit que aquí també es menja molt bé, a l'hotel Indalo Park. Doncs sí, avui menjarem, disfrutarem de gastronomia local. Com bé has dit, tenim tradició agrícola, llavors tenim extensió de terres on es cultiven diferents productes, des de tomàquets, carxofes, diferents productes. Llavors nosaltres aquí també intentem cuidar els nostres proveïdors i tenir productes de proximitat, de quilòmetre zero. A part, també tenim un restaurant dintre del nostre complex hoteler, que fem una gastronomia propera, mediterrània, que s'hi menja molt bé. Que també estic de ben segur que si la gent ve, veurà que es pot menjar bé, a part de tenir unes vacances i disfrutar. Producte de proximitat, pel exacte, que dius. Exacte, sí. Tenim el peix d'aquí de... Tenim el port de Blanes, tenim el port d'Arenys, o sigui, tenim peix, tenim verdures, o sigui, tenim de tot. També tenim bona carn de Girona. Aquí ho tenim de tot, tenim de tot. Estem preparats. Les avantatges d'estar ben ubicats i d'estar a mig camí de tot. Exacte, exacte. Josman, doncs ha estat un plaer conversar aquests minuts amb tu, segona generació de l'hotel Indalo Park, aquí a Santa Susana. Feu molt bona feina. El plaer és nostre. Que segueixi, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per venir i per aquest temps. Gràcies, Josman. Bé, doncs amb Josman Pérez, segona generació de l'hotel Indalo Park d'aquí de Santa Susana. El que fem és tancar aquest programa especial que us hem ofert avui des d'aquí. Moltíssimes gràcies per haver-nos fet confiança un dia més. Que vagi bé.